Thank you.
que visteis cómo se alzaba este edificio y que hoy, donde el objetivo social de la cooperativa sigue adelante. Deciros también que para todos aquellos que no dispongáis de vehículos para trasladarse al polígono de Mata Roca Fonda, la organización ha dispuesto un autocar. Para los que no nos conozcáis, deciros, gerente de la cooperativa, que hoy pues, nos honra con su visita en este último acto. Deciros también que para que todos salgan lo que está previsto, la organización solicita la máxima colaboración para que se cumplan los horarios del programa. Ya sin más preámbulo, le cedo la palabra al presidente del Consejo Rector, Juan Antonio Ventido Díaz. A estas instalaciones tan entrañables, tan queridas y que tantos recuerdos evocan. Hoy... Jo vaig pensar què puc dir que vosaltres no sabíeu. En definitiva, tots hem nascut aquí i ens hem arribat aquí. Ara bé, el seu record està en aquesta sala, amb la presència de les seves filles, netes del Ros, l'Albada i la Clara. Arriba les grans obres amb la transformació de les naus de fons i amb la petjada que no són d'altres projectes amb ells. També es van fer seccions d'obres amb la marxa de la petjada instal·lada a Mata Roca Fonda. Segurament algun dia s'escriurà la història del Fons de Vida seguint el fil dels neguits i les il·lusions d'en Josep Rosserra, de Joan Peiró i altres també. No seré pas jo qui ha de dir qui i quan s'ha d'escriure un llibre d'aquesta naturalesa. Altres ments i altres plumes amb més autoritat i millors coneixements seran la responsabilitat de fer. I tot això he de dir sincerament que sento tristesa interna a l'endorfament d'aquestes edificis, d'aquestes parets que tantes i tantes vegades ens repetia l'amic Benet. Comprenc perfectament bé l'evolució del temps, les necessitats de la cooperativa, la seva expansió, els problemes amb els vaixells, l'existència de l'Ajuntament de Mataró durant la nova fàbrica, com així de la venda de material important, de cartó al pelatge, de fons elèctrics, vida volent i tantes coses. Això els consellers i presents us podeu recordar d'aquelles èpoques amb aquells que hi ha tant de menys que va haver de treballar. Però a pesar de tot això i moltes coses més, hi havia voluntat de subsistir de tirar endavant la formació dels convenis. Volem saber la formació d'un equip de futbol, d'un grup de cultura amb diverses activitats, com en aquesta sala es feia cine, conferències, bàsquet, bolo, escacs, atletisme, futbol, excursions. L'exposició de Covida va demostrar una vegada més el poble de Mataró, el poble de Covida era el poble més d'una fàbrica de Covida. La història del poble de Covida, de Cristalins de Mataró, continua.